Gràcies, senyor alcalde. Senyor Serrano, realment quan diu que tinc tota la raó i que voldríem posar més diners a tot el que jo li he dit i que gastar-se més en una cosa o que hi ha partides que se fan curtes o que hi ha unes altres que estan mal pressupostades o que aquí farem curt o que allí fan falta diners, el que està reconeixent vostè és el fracàs de la política del Partit Popular des de fa 24 anys, que és el que jo li he dit. O sigui, vostès no han entès el que jo li he dit. O sigui, jo li he dit que vostès fa 24 anys que governen en aquest municipi, en aquell parèntesis de 2 anys, i que les polítiques recaudatòries d'aquest municipi i pressupostaris són les que són per culpa de vostès. O sigui, a què ens han portat? A subsistir. Això és el que ens han portat vostès. No tindré la culpa jo, ni el grup socialista, que pràcticament no ha governat en aquest municipi. Això és la política, ni més ni menys, del Partit Popular. D'assumir coses que no ens corresponen, i ho he explicat molt bé. O sigui, una cosa és ingressar menys, però quan s'ingressa menys, si resulta que ens gastem coses que no ens corresponen, si no ens les gastéssim també tindríem més diners per altres coses. O no se té que ajustar el pressupost? Per què tenim que assumir responsabilitats i gastos que no són de la nostra administració? Per què? Per què? O sigui, aquí, entre conservatoris o de mires i romanços, aquí ens gastem molts diners, més tot el que li paguem a la Diputació, més tot el que paguem potser en contractes que potser no tindríem que tindre'ls i potser podríem gestionar d'altra manera. És que, perdona que li digui, però aquí han sigut gastos i vicis i pressupostos que han fet vostès de tota la vida i que ens han portat a aquesta situació. No ens fa ser responsable, diu, digue'm com treure més diners. Doncs bueno, vostè sap com treure més diners, se suposa, no? Perquè vostès han governat este poble des de fa 24 anys i la situació que han portat en aquest municipi en què hi ha menys ingressos i menys de tot és culpa de vostès. El ple general, qui té la responsabilitat d'aprovar el ple general? No tindríem uns ingressos? Tindríem uns ingressos o no tindríem uns ingressos? No digui que d'ICIO se recauda poc, perquè el que no se recauda d'ICIO, jo li vaig dir que se recauda d'IBI, perquè si en un principi se recaudava molt d'ICIO, perquè n'hi havia molta construcció, totes aquestes vivendes que estan construïdes se suposa que paguen IBI. Con lo qual, més o menys, és el mateix. Perquè no han aprovat el ple general, on hi hauria una demanda, potser de vivenda no familiar, que donaria treball i a més pagarien impostos, la gent se construiria cases i pagarien ICIOs. I aquí l'ingrés que vostès han pressupostat són de 24.000 euros. És el que vostès pensen que tindrem. La política que han portat aquí en aquest poble per a que el pressupost sigui el que és una responsabilitat de vostès. D'assumir coses que no ens corresponen i de no tindre ingressos perquè no s'han fet les coses bé. A mi, que me registren? No sé si ho entén. Jo el que li dic és que no tinguem cap ajuda directa a les persones que no tenen ni per viure. O sigui, aquí en este municipi, en este ajuntament, des de fa molt de temps no hi ha hagut mai beques de cap tipus, ni ajudes de cap tipus personals. S'han fet partides grans en benestar social, on s'ha pogut, però no han tingut una política d'ajudes socials clara. I des de luego això és el que li dic. I llavors me diu que per què no posem de la Federació Valenciana, que voldria jo més que posar, però si no li dic que posa res si des de luego anem a cobrar. El que critico és que no tinguem cap ajuda d'això i si la Federació Valenciana resulta que no gestiona cap tipus de fondos, doncs no sé què fan allí la gent treballant i cobrant, perquè si la Federació Valenciana, que és la que procurava aportar als ajuntaments algun tipus d'ajudes o algun tipus de línies de suport i no tenen que aportar res, doncs des de luego jo no vull que ho posi, des de luego, ho tinc claríssim. I després, el de l'alcantarillat, jo ja ho he explicat perquè també ho sabia, és que m'ho ha tornat a explicar, si és el que jo li he dit, la inversió, l'única inversió que fem en fondos propis són les que han pagat els benicarlandos, perquè això ho han pagat els benicarlandos, no són les propis de l'Ajuntament, ja ho sabia. Si vostè m'ho ha tornat a explicar, jo l'hauria explicat. I que no ha entès el tema dels edificis. Me diu que això ho arregla la brigada. No, és que jo li he dit que en el capítol d'inversions el que no tenim és ni un euro per arreglar alguns edificis municipals que se tindrien que posar en marxa, ja sigui per les associacions d'aquest poble ho necessiten, com per exemple el centre de salut d'ell. Vostè que me diu que ho arreglarà la brigada? No, jo li dic que al capítol d'inversions hauríem de posar una partida per a que se vagin arreglant aquests edificis que fa falta arreglar-se. De fet, l'any passat sí que teníem una partida per arreglar el centre de salut que després se va llevar en una modificació pressupostària. Jo el que li estic dient,
Me diu, els edificis municipals sí que ho arreglen la brigada i van fent. No, és que no li dic això. Jo li dic que si tindria que fer un plan on cada any en el capítol d'inversions vostès destinessin uns diners per anar arreglant aquests edificis municipals que els tenim ara tancats i que no ens donem l'ús que correspon, com per exemple les 3 plantes de la plaça del Doctor Pere, allí les tenim tancades, o per exemple el centre de Salut Vell, on el Club de la Tercera Edat demana locals, algunes associacions de caire social també demanen locals, i allí està, que no sabem res. Últimament va sortir el senyor alcalde dient que l'únic problema que teníem allí era el tema de les ambulàncies. Mire, si quan se va fer el centre de salut nou la Generalitat hagués volgut fer un pàrquing d'ambulàncies, doncs potser les ambulàncies estarien al lloc i no tindríem cap problema, però les ambulàncies estan al carrer i per això és el que ens impedeix tindre l'ús del centre de salut vell, que és nostre, que és d'este poble, que el va pagar el poble de Benicarló. És que no ho entenc, perquè tenim aquell edifici allí mort. No entenc també per què tenim aquell edifici mort als bomberos, quan els bombers se van traslladar des de fa almenys 2 o 3 anys a la carretera de Càlig. Per què no posem unes inversions per arreglar tots aquests edificis? El que li estic parlant d'això no me digui res del tema de la brigada, perquè el de la brigada jo ho sé, que quan hi ha una reparació a fer la fa, i de fet ha arreglat la primera planta d'aquí d'aquest ajuntament i me pareix perfecte, però li estic dient que n'hi ha altres obres que són, suposo, de més envergadura on la brigada, des de luego, no les pot emprendre. I sobre el tema de l'empleo, que me'l deixava, que vostè no mos ha dit res, no mos ha dit absolutament res, jo també estic d'acord en el que ha dit el senyor Ferrer en uns datos que va donar l'altre dia el senyor Urquizu i que són uns datos trampa. La trampa és que el senyor Urquizu va dir que en aquest poble l'atur havia baixat un 12%, quan això és mentira en l'últim any. Perquè, clar, el senyor Urquizu va agarrar els datos de gener del 2014 al desembre del 2014, quan gener sempre és un mes pitjor i desembre sempre és un mes millor perquè se contracta més gent. Si vol agarrar la tassa interanual de com ha evolucionat l'atur, el que ha de fer és agarrar el desembre del 2013 en desembre del 2014. I veurà que no ha baixat un 12%, sinó que només ha baixat un 5%. Però el més greu de tot és que quan al mes de juny del 2011 vostès van accedir a l'Ajuntament de Benicarló, des d'entonces a ara l'atur ha pujat un 16,83%. Per què? Perquè cada any al pressupost no se fan polítiques reals d'ocupació en este poble. Realment no se fa absolutament res. És un copia i pega, ni mos plantegem què és el que necessitem ni el que no mos necessitem. El marge de maniobra, com ja l'he dit, són pocs diners els que sobren perquè ho tenim tot molt quadriculat i realment polítiques d'ocupació o polítiques socials, que és cap a on hauríem d'anar, des de llavors no s'han fet. Quan vostès van accedir al juny del 2011 al govern d'aquest ajuntament hi havia 2.234 parats i al gener del 2015, que és l'últim dato que ha sortit, ha sigut 2.610, un 16,83% més. I això no veig que vostès ho vulguin solucionar de cap de les maneres, perquè, com li dic, polítiques reals d'ocupació, vostès no n'han fet ni una, l'únic pla d'ocupació que s'ha fet ha sigut des d'ara fa 4 dies i això no ens porta a cap lloc. I sobre el tema dels camins que m'ha dit que s'han fet enguany, el camí del Puig i el camí de Sant Gregori, això estava al pressupost municipal l'any passat en inversions, el camí del Puig una part l'ha pagat la Diputació i l'altra part l'ha pagat l'Ajuntament i el camí de Sant Gregori sí que estava als pressupostos de l'any passat en 200.000 euros d'inversió. Però enguany ni un euro. I això és el que jo li he dit. Enguany, pel 2015, ni un euro. I jo ho sé que l'any passat van fer aquests 2 camins, però enguany no tenen pressupostat res, perquè el que tenen aquí per a vies públiques seran per a parxeos de 4 coses. Però per a camins rurals en este pressupost, no, res. No me digui que se n'han fet. Claro, l'any passat n'hi havia el pressupost i no ho vaig criticar, ho critico ara. I no res més, simplement això.